Crisàlis va néixer el 2013 de la necessitat de diverses famílies que es trobaven amb aquesta realitat a casa seva i no trobaven acompanyament ni resposta a allò que estaven vivint. Tinc un nen que ara té 14 anys, en aquell moment tenia 8 i bueno, ja veien que passaven cosetes. No? Des de la nostra ignorància en el tema trans, ens pensàvem pues, que jo personalment pensava que tindríem una nena lesbiana. No? El seu col·le, un col·le religiós, ens van dir que aquí hi havia algú més i que passava algú més. I va ser el col·le qui ens va posar en contacte amb Trànsit i amb Crisàlis. I, bueno, i per mi va ser, clar, obrir-te al món de dir, ostres, tinc algú amb qui compartir, però és que també la meva filla també té on emmirallar-se, en el sentit, pot conèixer altres persones, no?, amb la seva mateixa situació, de la seva mateixa edat. I en aquell moment sapigué i escoltar persones que ja havien passat per la teva experiència i a famílies i que et podien aportar de la seva, des de la seva experiència un apoyo, sobretot psicològic, en aquell moment, va ser el millor psicòleg pagat, va ser la millor teràpia del món, la veritat. I el fet de que les criatures es puguin trobar, es coneguin, fan, es troben referents, això a les criatures se'ls obre també un món, no? De dir, ostres, sóc l'única persona dintre del meu entorn que m'està passant això, què passa? Sóc diferent, sóc un bitxo raro, i jo crec que a la meva filla el conèixer altres criatures igual va ser com una alleugerar-se, saps? I per les famílies també, clar. Crisàlis es divideix en diferents estaments, en educació, en esports, en sanitat, en legislació. Bueno, estic dins del grup de salut i també faig tasques d'acompanyament a famílies i en tot el que es necessiti, vull dir, per events i per coses. Sempre intentem aportar el nostre granet d'arena, no? Penso que hem d'ajudar la gent com em van ajudar a nosaltres com a família, com a pares i com a la meva criatura en el seu moment. Llavors, per mi això no té preu, no té preu. I sobretot també per fer un missatge de visibilització cap a la societat, no? Que la gent sàpiga, bueno, que els nens trans existeixen i que a més ho fem des del més absolut amor cap als nostres fills. No? Una mica tornar tot allò que el bé que a mi m'havia fet, jo també intentar contribuir, no, amb això. I bueno, hi vaig entrar i des de llavors pues, ja serà 2 anys, em sembla. I la veritat és que a mi m'agrada molt. M'agrada molt compartir amb les famílies, m'agrada molt l'aprendre també. Vull dir, a mi com a persona m'ha anat molt bé perquè he après molt, moltíssim. La meva filla m'ha ensenyat molt, però l'estar dintre de Crisàlis i conèixer a tantes persones i conèixer tants referents ha sigut un aprenentatge gratis, no?, com aquell qui diu, i té un valor brutal. Quan neixes, ja neixes sent una persona trans i no estàs dins de cap cos equivocat. És la societat que té aquesta mirada cap a aquests cossos, no? Els seus cossos són preciosos, són funcionals i són perfectes. I aquest és el missatge que li hem de donar als nens. Perquè llavors els nens, els nostres fills, senten la necessitat d'hormonar-se, d'emprendre estigmes cap a la seva corporalitat. Cal tenir una llei. Una llei que empari a les persones menors, que no sigui patologitzant i que hi hagi aquesta autodeterminació del gènere. La meva filla només sap ella qui és. Ni un psicòleg, ni un jutge, ni un metge forense, ningú li dirà a la meva filla qui és, perquè la meva filla ja ho sap. Llavors, tot això crec que ha de venir amb una llei a nivell estatal que faci de paraigües per totes les comunitats i que tota la infància, sigui d'on sigui, tingui els mateixos drets i se la reconegui per qui són, per les persones que són. És primordial que a les aules es tracti la diversitat corporal, que separi el que és la identitat de gènere de les corporalitats. Pensem que hi ha 3 conceptes molt importants que ho tindrien que saber, com que existeix una vulva o existeix un penis o existeix un estereotip diferent. I són 3 conceptes que tindrien que aprendre com a l'abecedari, que és la identitat de gènere, què és el que tu tens al cap, com et sents tu. Això ningú ho pot diagnosticar, ningú et pot dir
qui ets tu, ni cap psicòleg, ni cap psiquiatre, només és la persona que pot dir com se sent, que és identitat de gènere, la tenim al cap. L'orientació sexual, que no té res a veure, que és per qui tu et sents atreta, i a les persones trans, la teva orientació sexual pot ser cap a un home, cap a una dona, cap als dos, igual que les persones bisexuals. I el que són els estereotips de gènere, que és com ens mostrem al món. Aquests tres aspectes han d'estar molt ben separats per no confondre'ls, perquè a vegades es poden confondre. I això jo penso que a les aules tindria que estar el temari en el tema de la sexualitat quan els nens estudien això. El 2013 vaig començar a fotografiar persones que començaven un trànsit. La idea era fer el seu seguiment corporal. Al final, amb Crisalis sempre ens va ajudar moltíssim. Sempre era molt trencadora, sempre estava al costat de les famílies, amb les criatures, a totes les trobades que venia. I jo estic encantada d'haver-la conegut i sobretot que la meva filla l'hagi conegut i hagi compartit experiències amb ella i moments. La gran visibilització que va fer de les nostres criatures. Això no li podrem agrair mai. Va fer una gran feina amb el seu projecte de construccions identitàries i la visibilització que va fer, no? Com sense qüestionar, sense patologitzar, sense jutjar-te, i això de cara a l'activisme trans és molt important, fer aquesta difusió que va fer ella. A més, ho va fer amb molt carinyo, amb molt respecte, sempre ha sigut una persona molt implicada en nosaltres, ha vingut en colònies, en xerrades, quan van fer el mes passat, van anar a Madrid per la llei trans, va estar allà la primera, sempre implicada amb nosaltres, a part de tota la feina que ella tenia, perquè ella formava part d'altres plataformes i d'altres associacions, vull dir. Sempre jo li deia, no sé d'on treus tant de temps per apuntar-te a tot. Era un activista molt important, la veritat és que, i un referent. Hem perdut primer una gran persona i després a un gran referent.